Bon dia i benvinguts al cap de setmana. Governar significa rectificar. Confuci. Arribat el dia del referèndum, de la votació. A aquesta hora tothom ja està ben despert i camí dels col·legis electorals. De fet, encara continuen ocupades moltes escoles arreu del país. Durant dues nits, moltes persones han acampat i han dormit a les escoles per tal que avui s'hi pugui votar, puguin ser les seus electorals necessàries per a aquesta jornada. De fet, també aquesta matinada el col·lectiu Escoles Obertes ens deia que a 3:15 de la matinada hi havia 1.134 col·legis oberts dels 2.315 que seran seu electoral avui diumenge. 6:03. Especial informatiu amb Neus Bonet. Emissió conjunta a Catalunya Ràdio i Catalunya Informació. Com us deia, fa poca estona el punt d'atenció és al port de Barcelona perquè fa poca estona vehicles de la Guàrdia Civil han començat a sortir del port després d'una nit de calma total a la zona. És el lloc on estan amarrats els dos vaixells llogats pel Ministeri de l'Interior i que tenen capacitat per acollir unes 5.000 persones. Com us deia, són molts els centres on desenes de persones s'han quedat a dormir. Ahir va haver concert sorpresa dins d'algunes escoles i instituts. Avui és diumenge 1 d'octubre del 2017. El dia ja ha arribat i, de fet, fa estona que l'estem seguint i vivint a través de les xarxes socials i també de l'antena de Catalunya Ràdio. És un dia en què el sol sortirà a les 8:11 i marxarà a les 7:56 del vespre. Hi ha la policia, tots sentats a terra davant de la porta. Arribat també els que constituiran les meses del referèndum, ens expliquen que han rebut instruccions per correu electrònic i que ho tenen tot a punt per constituir les meses. L'escola, que durant les últimes 48 hores ha tingut molta gent mobilitzada, està buida des de les 5 del matí. Tothom està concentrat a la porta. Sunday morning brings the dawn. It's just a restless feeling by my side. Early dawning, Sunday morning. It's just the wasted years so close behind. Watch out, the world's behind. There's always someone around you who will call. It's nothing at all. Sunday morning, and I'm falling. I've got a feeling I don't want to know. Hem intentat millorar aquesta connexió amb la Mireia Esteve, que era a la zona portuària de Barcelona, on us deia que fa poca estona vehicles de la Guàrdia Civil començaven a sortir del port precisament per això que ara ens explicava el Carlos Baraíbar. Mireia. Sí, el que hem vist fa poca estona és que desenes de furgonetes de la Guàrdia Civil i també de la Policia Nacional han sortit d'un dels accessos del port de Barcelona. Ho han fet amb diverses tongades i amb furgonetes blanques entremig. Durant tota la nit, però, s'ha viscut calma en el port de Barcelona. Això sí, sí que hi havia diversos cotxes i furgonetes de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional que custodiaven les entrades i sortides dels quatre accessos del port de Barcelona. El que estaven fent era vigilar que ningú obstaculitzés el pas de la policia per si havia de sortir de la zona portuària. Han sortit ara desenes de furgonetes, però no descartem que en les pròximes hores puguin continuar sortint més vehicles. No, no.
effect. Listen, lovers, and that is that. Oh, nothing will drive them away. We can beat them forever and ever. We can be heroes just for one day. Thank you.